Anem a fer una petita càpsula de 3 minutets només que ens serveixi de guia per escoltar, sentir, sobretot estar amb nosaltres, a mindfulness i sons harmònics. Feu-la sempre que necessiteu estar bé amb vosaltres. Tanquem els ulls, busquem una posició còmoda que estigui bé. Comencem a respirar de forma lenta i profunda a través de la panxa. I deixem que tots els sons penetrin dintre el nostre cos i vagin on hagin d'anar. El cos és molt intel·ligent. Pots observar on sents aquests sons en el teu cos, continuar amb aquest silenci tota l'estona que tu vulguis, encara que el vídeo s'acabi.